Hola, com ens hem vist afectats la colla de geganters del Guinardó i els del Xerrac? Doncs mireu, amb quasi bé tot, perquè moltes coses de les que fèiem al carrer, com les cercaviles, doncs no les hem pogut fer. Els intercanvis de colles de pobles d'arreu de Catalunya, doncs esclar, tot això ha quedat suspès. La festa major, tampoc. Tants anys que feia que hi participàvem activament, tampoc s'ha pogut fer. Per altra banda, les festes aquestes que fem al carrer, les que anomenem el Sarau, aquí a la plaça del Guinardó, doncs que hi fem espectacles de màgia, grups d'animació, danses, música, cançons, una mica de tot, doncs tampoc ho hem pogut fer. Llavors el complement d'aquesta festa que venen les parades d'alimentació artesana, doncs esclar, no han pogut sortir al carrer ni fer les vendes, no? Tant aquí a la plaça del Guinardó, que ho fem el primer dissabte de cada mes, com a la plaça del Nen de la Rutlla, que ho fem els tercers dijous. Els cursets que fèiem al Mas, els de música popular, el de gralla i el de timbal, i aquest any que hem iniciat el de petits timbalers, clar, això tampoc perquè ni a casa, perquè amb el soroll que fa molestes els veïns. També les classes de swing que hem fet el primer i el segon trimestre, però aquest tercer trimestre doncs s'ha tingut que suspendre. Doncs tot això una mica és el resum del que fèiem. Però vaja, hi tornarem i amb més ganes que mai. Vinga, doncs això. Salut! Doncs per tal de minimitzar l'impacte del confinament, el que estem fent és portar totes les activitats possibles al format virtual a través d'internet. Per una banda, els saraus que fem a la plaça del Guinardó els hem reconvertit, li hem dit el sarau al sofà de casa teva i estem fent les activitats, els espectacles infantils a través d'internet, al canal de YouTube. Per una altra banda, la festa major es va haver de suspendre i amb això la cercavila de geganters tampoc no la vam poder fer, però el que vam fer va ser un vídeo molt divertit en participació de tota la colla i que encara podeu veure a les xarxes socials, on fèiem una mena de cercavila virtual. També estem fent per videoconferència activitats com el curs de swing o, per descomptat, les activitats, les reunions de coordinació de la colla. I el que no hem pogut fer per internet ho estem fent per altres mitjans. Així el mercat artesà ho estem fent amb repartiment a domicili i el manteniment dels gegants i dels capgrossos ho estem fent a casa. El que no podem fer a casa, com ja us explicava abans a Montserrat, són els cursos de gralla i de timbal que haurem d'esperar a que torni la normalitat. Esperem, de mica en mica, poder recuperar les nostres activitats en els formats habituals, respectant les mesures de protecció que s'indiquin. De moment, les activitats geganteres no podran ser en forma de cercavila, però, per exemple, per les festes de la Mercè s'està preparant actuacions geganteres a 6 places de Barcelona. Es preveu fer-ho amb el públic assegut i totes les precaucions que calgui. Pel que fa al sarau a la plaça de Guinardó, ja hem pogut recuperar, finalment, les parades d'alimentació i esperem poder passar ben aviat de les actuacions virtuals a les presencials, si cal, amb cadires. Amb l'inici del nou curs tornaran les habituals classes de gralla, timbal i també les de swing. Tots els cursos es faran respectant les distàncies de solidaritat. En resum, no hem parat, ens anem adaptant, però desitgem recuperar el més aviat possible la normalitat i que els trobeu als nostres carrers i places, als gegants, gegantons i capgrossos i gaudiu de les gralles i timbals. Fins aviat!